Va ser molt difícil. Tot estava malmès. Costava molt. Els sentiments, les afeccions, entre tots, es havia deteriorat. I això malmet l'ànima. El franquisme a Catalunya, com en tants altres llocs, va destruir moltes esperances i va aniquilar molts somnis, com el de l'educació. El català va estar perseguit i prohibit a les escoles. Malgrat la repressió, alguns mestres no van acceptar mai aquesta situació, i uns des de les mateixes escuelas nacionales i altres des de petites escoles semiclandestines van intentar fer una bona educació, iniciant un camí cap a una escola catalana, de qualitat i al servei de tothom. Aquest país està fet una desgràcia, érem en ple franquisme. Aquí s'ha esbandit tota la bona pedagogia que hi havia abans. I nosaltres, els joves d'avui, tenim la responsabilitat moral de restituir, de tornar a salvar i de reconstruir la bona pedagogia que hi havia abans. I jo això ho vaig trobar fantàstic. Després vaig saber que, per recuperar aquella escola que havia vist destruir, calia la humilitat de treballar en el fang guissar, encara que no en sabéssim, però amb la ràbia, amb la noble i creativa ràbia de l'escola per tots. A la Barcelona dels anys 50, alguns mestres que havien estat alumnes de les escoles de la Segona República o que n'havien sentit a parlar, i amb la complicitat d'alguns pares, creen petites escoles semiclandestines on porten a terme una educació diferent de la imposada pel règim. Costa Llobera, de fet, surt d'un grup de pares i professors que d'una manera així domèstica, sense formalitzar, havien renunciat a portar els seus fills a l'escola franquista. Aquestes escoles plantegen una educació que forma per a la vida, que desenvolupa les possibilitats de la persona, que atén cada alumne i fomenten també el coneixement i l'estimació pel país. Algunes s'organitzen en forma de cooperatives, sovint de pares i mestres. El treball en equip es considera fonamental, així com la implicació de pares, mares i mestres en un mateix projecte. Tothom engrescadíssim amb la idea de l'escola i anàvem fent volant i somiant. O sigui, des del començament l'ITA va començar així amb un somni. La feina que es fa en aquestes escoles de seguida topa amb el sistema educatiu establert. Mentre en la clandestinitat s'organitza un moviment polític en contra del franquisme, també pares i mestres continuen el seu projecte per una educació diferent. Que els alumnes haguessin de dir, de participar, de veure el que descobrien, de veure... O sigui, i això volia dir contacte amb la realitat. I per tant hi havia idees com fer un comentari del diari a les 9 del matí, així que arribàvem, perquè la gent, els nanos, estiguessin al contacte del que estava passant al voltant seu, que no ho sabien, i relacionar-ho amb la ciència i tot. O sigui, constantment l'educació entre la llibertat i la responsabilitat. Això enfocat des de petits i tenint una idea molt clara, que és la llibertat és un punt d'arribada, no és un punt de partida. Per tant, cal educar la llibertat.
En aquestes escoles es planteja una educació que, a més de desenvolupar l'enteniment i la presa de decisions, cultivi també l'afectivitat, el gust per l'estètica i també uns valors de compromís amb la societat. Una escola que prepari el noi i la noia per trobar el seu lloc en el món. El contrast amb els principis educatius imposats pel règim és evident. Aquestes escoles han de lluitar contra el que està establert per poder introduir aspectes prohibits per l'educació franquista, com ara que nens i nenes vagin junts a classe. De tant en tant venia un inspector per veure si sortien per porta diferent. Teníem sempre alguns pares així molt addictes que ens avisaven, hi ha un senyor que te fa una pinta que em sembla molt que és inspector. Ràpidament ens avisàvem tots i aleshores els nens, vosaltres passeu cap aquí, les nenes cap allà, i sortien. I esclar, sempre miràvem de tenir dues portes a punts. Es va escapar. Com era el gos de l'Albert? És aquí. A la dècada dels 50 es prohibeix ensenyar en català a les escoles. Tenia taques, era clapat. Tenia taques. Malgrat aquesta prohibició i el control establert pel règim, les petites escoles cooperatives que acaben de néixer lluiten per fer l'ensenyament en català, fet que sovint els comporta conflictes seriosos amb l'administració. Els nas i va obrir... Nosaltres, quan va passar l'inspector, el primer any, ja ho sabíem, això del català, però, bueno, quan va venir l'inspector, doncs li vam parlar en castellà, però res més. Però aquell senyor va fer un informe negatiu, de tal manera que no hi va haver cap inspector amb 10 anys que s'atrevís a canviar aquell informe. I què volia fer ell? Què era introduir el català? El defensar els drets del país, el veure que això era lo normal que s'havia de fer. Espera, que continua la Cristina, va. L'Albert ja no... La senyoreta, quan li entrava un nen amb uns llapis que ella no havia demanat, ja sabia que era, això era la consigna. A partir d'això, traduïa la classe. Aleshores, bueno, avui posarem la data, la posarem en castellà. Miércoles de mayo. Mira, avui penjarem el retrat d'en Franco. Penjarem això ho posarem aquí, això així. Mentrestant, jo anava entretenint l'inspector, explicant-li coses que fèiem, i sentia el parvulari que anàvem cantant cançons en castellà. Cada vegada pensava que no en saben més, sí, sempre sortia el Tres hojitas madre i el patio de mi casa. Una de les dificultats més grans que tenen aquestes escoles per introduir el català és el desconeixement de la llengua que tenen els mestres mateixos. Aquests, però, fidels al compromís, inicien, a vegades d'una manera clandestina, la seva formació. Sovint, abans o després de les classes i a la mateixa escola, fan cursos i activitats per aprendre la llengua catalana. L'any 1961 es crea Òmnium Cultural amb l'objectiu de promoure i normalitzar la llengua, la cultura i la identitat nacional de Catalunya. A partir d'aquest moment, Òmnium Cultural tindrà una gran influència en la transformació cap a l'escola catalana, tant pel que fa a la llengua com pels continguts. Però l'escola més abandonada per part del règim franquista és l'escola rural. Considerada una escola de càstig, hi poden conviure persones que fan de mestres amb l'única condició de pertany al règim amb antics mestres republicans depurats pel franquisme. L'abandó oficial contrasta amb el compromís d'alguns mestres per donar una bona educació als nens i nenes dels pobles de Catalunya. Malgrat les dificultats, la manca de recursos i l'aïllament, molts d'aquests mestres continuen fent un ensenyament actiu, participatiu, en català i arrelat al país i al poble on viuen. Amb això fèiem el mètode projectes d'ara. Funcionàvem amb projectes. Quan era la primavera, doncs fèiem tot de la primavera al voltant. Vull dir que l'escola rural, sempre, amb moviments o sense, sempre depenia del mestre. Allí s'ensenyava en català i no s'ensenyava el català. El nen d'aquí sentia un cotxe. Senyor mestre, què? Em sembla que ve l'inspector. Em sembla que ve aquell senyor que és l'inspector. Ah, sí, vinga, vaig, tots, corre, va, ràpid. Vinga, todos en castellano, ¿vale? ¿Qué hemos de decir? Buenos días. I això era la història.
Els planes de desarrollo dels anys 60 comporten una arribada massiva d'immigrants a Catalunya. A les perifèries de les ciutats apareixen tot un seguit de barris marginals, superpoblats, amb condicions ínfimes de vivenda i sense els serveis mínims. I entre totes aquestes mancances, l'absència d'escoles. Alguns mestres lluiten per canviar aquesta situació. De vegades amb la col·laboració de les parròquies dels barris i amb aportacions econòmiques voluntàries, organitzen escoles perquè aquests infants tinguin una educació de qualitat. L'any 1962, Maria Antònia Canals es posa en contacte amb el mossèn del barri del Verdum i li proposa el projecte d'una escola per al barri. Jo només tinc aquest barracó que el fem servir per dir missa els diumenges i cada dia al vespre és una escola un taller per ensenyar un ofici als nois joves per veure si així troben més fàcilment una feina. En alguns d'aquests centres es porta a terme una escola activa, en coeducació. És a través de les sortides i del coneixement del país que es lluita per l'arrelament d'aquests alumnes perquè puguin sortir més fàcilment de la seva marginalitat. No le tiré comida. El barri era com un gueto, era com un gueto. Ells havien deixat de viure a Carmona, per exemple, i havien anat a viure a Verdun. I a més hi havia Barcelona, que era una altra cosa llunyana que estava per allà. Mica en mica vaig anar organitzant tot un programa per mi era coneixement del país. A Toni Guida fèiem la coeducació, però no la plantejàvem. No l'havíem previst. Jo no ho sé. Pregunta-li a Déu Nostre Senyor com ha previst que neixin homes i dones en el món. No tinc una altra resposta. No ho sé per què fèiem coeducació. Sí que ho sé, perquè jo no volia deixar cap nen al carrer. Doncs què havia de fer? Posar al carrer les nenes? Jo penso que una escola ha de tenir un nom que signifiqui alguna cosa, primerament pels nens, i després també pels pares, o per la comunitat, o pel barri, o pel poble. Toni Guida és una versió catalana del popular conte Hansel i Gretel dels germans Grimm. El conte explica la història d'un nen i d'una nena que són abandonats al bosc pels seus pares i van a parar a casa d'una bruixa. La bruixa representa la situació que viu el barri. Marginació, dictadura, aïllament. Toni Guida se'n surten gràcies a l'enginy, al treball i la col·laboració, virtuts que l'escola promou entre els nens i veïns del barri. Els barris perifèrics continuen creixent, convertits sovint en barris dormitori, on viuen milers de persones amb greus mancances de tot tipus de serveis, com els educatius, i s'inicia una estreta col·laboració entre els mestres renovadors i els moviments veïnals. Al barri del Besòs de Barcelona, professors i veïns lluiten perquè les nenes puguin estudiar, i això els permeti adquirir més dignitat personal i, en el futur, una igualtat d'oportunitats. Llavors es va fer tota una campanya que es va fer força famosa, que es va dir Aprender és un problema, o sigui, en castellà, i aquesta campanya es va fer en conjunt amb les comissions de barri, amb les associacions de veïns, amb la parròquia, amb tot arreu. Ara, escola activa sí, i fer propostes innovadores diferents, i a més per batxillerat, que això no era normal, perquè la majoria de les escoles actives que hi havia en el moment eren més de primari. I en general era tot el que anava molt lligat a la filosofia d'escola popular. També des del primer moment s'introdueix el català. Els infants han de saber i dominar la llengua que és del país, però que no és ni la del seu barri ni la del seu entorn.
Els lligams de col·laboració que es van establint entre els mestres progressistes i els moviments veïnals seran decisius per a la introducció i reivindicació del català per part de la nova població emigrada. Les escoles cooperatives de pares i mestres, malgrat les constants dificultats que els posa el règim, treballen seguint els mètodes més avançats i recuperant la pedagogia catalana republicana. En aquestes escoles, la biblioteca adquireix una gran importància. I sobretot buscàvem llibres de l'època de la República que poguessin auxiliar els nois, molts llibres de consulta, per això la biblioteca creixia moltíssim. També es qüestionen alguns temes cabdals de l'educació franquista, com ara l'obligació de l'ensenyament de la religió catòlica a l'escola. Sense negar la dimensió religiosa de la persona, aquestes escoles proposen que l'ensenyament de la religió catòlica es faci a les parròquies. Vam veure que a l'escola no li toca l'educació de la fe. L'educació de la fe toca a la comunitat de fe. En algunes d'aquestes escoles s'assagen alguns dels mètodes pedagògics més avançats. Joaquim Frank i l'equip de Costa i Llobera porten a terme una important experiència d'autogestió a l'escola. Llavors, què passava amb l'autogestió? Home, doncs que l'autogestió era precisament desvetllar, diguem-ne, els individus d'una col·lectivitat perquè participessin, aportessin coses en el funcionament de la institució. I per tant donem una certa entrada a l'alumne en la línia del que ara finalment ha acabat sent l'alumne participa en la seva pròpia formació. Això ja es feia a Costa i Llobera. Moltes d'aquestes escoles veuen la necessitat de no avançar soles, de trobar-se, de compartir uns mateixos objectius, d'aprendre les unes de les altres. I malgrat les moltes dificultats del moment, decideixen coordinar-se i crear d'una manera semiclandestina coordinació escolar. Com ens hem de veure entre tots? A partir d'això va sorgir coordinació escolar, que era, hi van posar com uns principis perquè la gent tingués una mica d'idea, que era pedagogia activa, l'escola no com a negoci sinó com a servei, l'equip de mestres, escola oberta econòmicament, escola laica, amb obertura a la transcendència, ensenyament de la llengua pròpia, del català. També Òmnium Cultural crea la Delegació d'Ensenyament del Català, que promou una coordinació de l'escola catalana amb l'objectiu que el català arribi a tots els nens de Catalunya. Una de les dificultats més grans que es troben les escoles i mestres que volen un canvi és la formació dels propis mestres. Continuen formant-se a les escoles de magisteri del franquisme i costa trobar-ne de preparats per poder impartir la nova educació que es pretén per al país. L'octubre de 1965 neix a Barcelona l'Escola de Mestres Rosa Sensat. És una escola de mestres que es crea al marge de l'oficialitat del règim. S'inicia amb 15 alumnes mestres que reben els ensenyaments d'una mestra republicana, Angeleta Ferrer, i rep el suport de pedagogs republicans, com ara Artur Martorell o Alexandre Galí. Una de les primeres activitats de Rosa Sensat és recuperar les escoles d'estiu. L'any 1966 arrenca la primera escola d'estiu que es fa des de la República i hi assisteixen un centenar de mestres. A l'equip organitzador hi ha mestres republicans, com ara Jaume Miret, Cèlia Artiga, Pau Vila, Artur Martorell o Alexandre Galí. Alexandre Galí, en la seva lliçó, fa una crida que serà tot un referent per al futur. No separeu els infants per raó de la llengua. A causa de la censura i de les dificultats de l'època, aquesta escola d'estiu s'ha de fer a l'empara de les monges filipenses. Amb 100 mestres i això té una progressió geomètrica. Cada any hi venen més i més i més i més mestres. Una formació que combina la ciència i la tecnologia d'avantguarda
en les experiències d'avantguarda que van descobrint els seus companys. I alhora, també en aquestes escoles d'estiu l'art i la cultura hi són presents. Les escoles d'estiu es converteixen en un punt de trobada, d'intercanvi i de formació per a tots aquells mestres, tant de Catalunya com de l'Estat, que volen fer una educació diferent de la imposada pel franquisme. La bonança econòmica de finals dels 60 fa que moltes dones s'incorporin al mercat laboral i es crea una nova necessitat, l'atenció als més petits. Novament, els moviments veïnals i el moviment de renovació pedagògica s'uneixen per reivindicar i crear una escola bressol de qualitat i que estigui a l'abast de tothom. La pedagogia que s'havia anat fent durant la Segona República pel que fa a les escoles bressol és el primer referent per a aquest moviment. Això va fer que llegissin molt, que ens formessin molt en les escoles d'estiu, que discutissin moltíssim aquí a Rosa Sensat i també en els equips. Per exemple, contemplar el nen i la nena en la seva totalitat. Donar valor a totes les grans descobertes que en aquestes primeres edats fan. Donar valor a la vida quotidiana, donar importància al menjar, al canvi de bolquers, al dormir, a l'aprenentatge de caminar, a l'aprenentatge de la llengua, que és una cosa extraordinària, la importància del joc, veure com quanta més autonomia dones a les criatures, més capacitats els hi descobreixes. A les noves escoles bressol, el treball en equip es considera bàsic. L'equip no està format només pels mestres, sinó per tothom que treballa a l'escola. Cuineres, ajudants, assistents socials. I a la feina de cadascú se li dona una gran importància educativa. Les escoles eren obertes, Eren obertes i volia dir que els pares entraven i sortien quan volien, que tot el que desitjaven saber sobre el seu infant o sobre el grup d'infants en tenien informació. Vull dir que era una feina de col·laboració magnífica. L'any 1970 es publica la nova Ley General de Educación, una llei que modernitza l'ensenyament d'acord amb el model de desenvolupament econòmic que viu l'Estat, reorganitza el sistema educatiu i millora les construccions escolars. Aquesta llei permet que les llengües natives es puguin ensenyar a les escoles. El Ministeri, però, no hi adjudica cap pressupost ni preveu mestres perquè les puguin ensenyar. Òmnium Cultural aprofita aquesta escletxa i, de vegades, amb el suport dels ajuntaments, forma i finança una bona colla de mestres. Aquests mestres faran possible que el català es comenci a ensenyar a les escoles estatals. I què vam fer? Posar català 2 hores a la setmana per cada classe. I que els professors poguessin cobrar un sou, segons les hores que veien, però fix, 12 vegades l'any. Òmnium Cultural i l'Institut d'Estudis Catalans col·laboren per l'aval qualitatiu de les noves classes de català. L'any 1972, Òmnium fa un pas més i promou l'escola catalana no només pel que fa a la llengua, sinó també pel que fa als continguts. Tot aquest treball es porta a terme a les escoles estatals, on bona part del professorat desconeix totalment o parcialment la llengua catalana. A la ciutat de Barcelona, el 52% dels mestres no sabien català. I el 38% a Catalunya. La nova Ley General de Educación, d'acord amb el model dominant, planteja eliminar les escoles de poble i substituir-les per centres situats als pobles més grans i a les capitals de comarca.
Són les concentracions escolars que ja s'anaven fent des de la dècada dels 60. Que ells allí estaven totalment perduts. A més, anaven d'un ambient de 10-12 nens a un ambient de 300-400. Aquells nens patien molt. Per què l'error de les concentracions? Pues perquè desnaturalitzaven l'escola de poble. Arrencaven de l'ànima de cada poble un element fonamental, que eren els nens. Saps què podries fer? Que la Paula vol fer la seva... Els llocs de muntanya o de població molt dispersa van construir internats, com ara a Esterri, a la Seu, on els nens dels pobles s'estaven tota la setmana. Alguns mestres, però, lluiten per mantenir les escoles dels pobles, defensant el potencial educatiu. I s'inicia un moviment de mestres que lluita per una escola rural, catalana i al servei de tothom. Ens vam trobar amb un ambient de venga i lluitar perquè es conegués l'escola, que tornessin els nens de les concentracions. Molts ajuntaments, jo vaig gastar uns 600 amb aquesta història. La primera vegada que he recollit firmes, que políticament era un ignorant, va ser perquè retornessin a l'escola. Jo he vist el meu. Mentre la nova llei d'educació es va implantant, cada vegada són més els pares que veuen la necessitat d'oferir als més petits una educació diferent de la del franquisme, tant pel que fa a la llengua com en els continguts. El moviment d'escoles cooperatives s'estén arreu de Catalunya. Un grup de veïns que, com que tenien el mateix problema que teníem nosaltres, van decidir fer una escola com la que pensaven que necessitaven els seus fills. I van fer una cooperativa. Aquests pares i veïns es posen en contacte amb els moviments de mestres renovadors i treballen conjuntament per una escola catalana, laica, oberta a tothom i que recuperi la tradició pedagògica que havia tingut Catalunya abans de la guerra i que s'havia estroncat. Algunes d'aquestes escoles, seguint el seu ideari d'escoles per a tothom, es plantegen un model per al país que sigui públic, català i de qualitat. I vam anar pensant en possibilitat d'escola pública, d'anar pensant. Pel que fa a la gent de Costa i Llobera, la idea que anava cristal·litzant de mica en mica era dir ha de ser una escola per a tothom. Preocupada perquè una bona escola estigui a l'abast de tothom, Maria Teresa Codina deixa l'escola Talita i se'n va treballar amb col·lectius marginals als barris de Port i de Cantunis de Barcelona. Primer de tot, qualsevol cosa d'educació, que era que ells tinguessin atesos els drets, però que estiguessin preparats i fossin conscients que també tenien deures, que és tot el contrari a la beneficència. Vam veure que l'educació era l'única manera de sortir de la marginalitat. També s'estén la reivindicació per oferir escoles bressol de qualitat als més petits, sigui quina sigui la seva procedència. Hi havia la complicitat de la societat. Tothom volia que hi haguessin escoles bressol de qualitat. El moviment de canvi educatiu també és present als instituts de secundària. Sovint aquest canvi passa per la crítica a la pròpia institució escolar i al sistema polític i social establert. El canvi que s'havia de donar a l'escola passava, per una banda, per una crítica a la pròpia escola, tal com havia sigut fins a aquell moment. Perquè es veia l'escola com una mena de reproductora del poder. I aquest qüestionament el fèiem amb els alumnes. En aquells anys era impensable que, per exemple, hi hagués un conflicte social greu i no es parlés a les classes. I a més se li donava moltíssima importància. Alguns dels professors renovadors es preocupen molt pel tema de la llengua, especialment difícil als instituts.
Per tal de donar-hi resposta, es va formar un grup de col·laboració, el Comitè d'Acció d'Ensenyants, per treballar el català als instituts de secundària. La formació del professorat continua sent un tema pendent. L'any 1973 neix l'Escola de Mestres de Sant Cugat, que sota la direcció de Josep Pallach tindrà un paper destacat en la formació dels joves mestres, tant pel que fa a la qualitat pedagògica com pel coneixement i arrelament al país. Les escoles d'estiu creixen en importància i els últims anys del franquisme es converteixen en illes democràtiques d'on surten propostes per un canvi educatiu renovador i de qualitat per al país. Una de les més emblemàtiques és la de l'any 1975, en què, combinant pedagogia i política, es fa un document que recull les propostes i anhels titulat Per una nova escola pública. Un document que va tenir una gran incidència en tota la transició democràtica. Dins de la línia de treball fet darrerament per presentar enfront de l'actual situació de l'ensenyament una alternativa democràtica, els participants a la desena escola d'estiu són conscients que una escola democràtica sols és possible en una societat democràtica i que ha reunit 3.200 ensenyants. Considerem que cal superar la divisió entre vencedors i vençuts que ha estat present des de la Guerra Civil i que, per tant, és condició indispensable una amnistia amb la llibertat de tots els presos polítics i socials. Demanem també l'aixecament de l'estat d'excepció d'Euskadi. Demanem amb urgència el reconeixement dels drets i llibertats fonamentals d'associació, expressió, reunió i vaga, tal com són definits a la Declaració Universal de Drets Humans. Propugnem una societat democràtica amb la plena participació del poble mitjançant els partits polítics i els sindicats. I és un document que no només surt del debat, surt de l'experiència. Perquè durant els anys darrers del franquisme havíem tingut l'oportunitat d'imaginar l'escola que volíem i de fer-la realitat. I això va donar una gran força en aquest document de l'escola d'estiu del 75. Cada vegada més, la lluita per una educació catalana, de qualitat, democràtica i al servei de tothom, rep el suport de més gent i s'estén per diferents capes socials. Serà possible el canvi educatiu sense un canvi polític, sense la fi de la dictadura i sense la fi del dictador? Cap nen sense escola, cap mestre sense feina. Más escuelas y menos policía. Per una escola al servei del poble. Escuelas gratuitas en el barrio. Escola laica. Guarderies gratuïtes per a tothom. Català a l'escola. Per una escola pública, catalana i democràtica. Aquests són alguns dels eslògans més habituals que es pinten a les parets o que es criden a les manifestacions. Franco ha mort i les llibertats de reunió i expressió comencen a ocupar l'espai públic de manera lenta però poderosa. Les reivindicacions del poble català estan al carrer. Josep Tarradellas torna de l'exili i s'instaura la Generalitat Provisional. En pobles i barris, mestres i veïns lluiten junts per convertir les escuelas nacionales en escoles públiques, catalanes, democràtiques i de qualitat. Una de les més significatives va ser la que van protagonitzar les escoles Sóller, Pegaso i Ferrer i Guàrdia de Barcelona, anomenades Escoles en Lluita. Els inicis de l'escola van ser molt ràpids tots. De fet, van participar d'una manera molt directa l'Associació de Veïns de la Sagrera i l'Associació de Veïns de Sant Andreu. El lema que de seguida va calar va ser volem l'escola al servei del barri. Això tothom ho cridava, tothom ho deia. No volem una escola nacional,
volem una escola al servei del barri. El barri de Porta està situat dintre dels 9 barris. Era un barri amb moltes mancances de tot tipus, des de carrers sense asfaltar, cases en males condicions. L'associació de veïns va començar una tasca i dintre de les quals la que de fet va tenir més ressò va ser la tasca de la vocalia d'ensenyament. I aquí va sortir la reivindicació de l'Escola Sóller. El que pretenem és aconseguir que l'escola activa, l'escola participativa, l'escola que s'havia treballat en les escoles privades de Barcelona, privades de pares o en Rosa Sensat, es pogués aplicar a una escola estatal, a una escola pública. Una escola catalana, una escola democràtica, gestionada per pares i mestres, que els alumnes fossin tractats com a persones, que les classes no fossin massificades, que fos una escola coeducadora, que fos una escola laica. Tot això va haver d'anar agafant forma, però des del primer moment va formar part de l'ideari popular, assumit per tota la gent. Les lluites dels veïns i mestres per una escola diferent per als barris és totalment assembleària. Les associacions de veïns pengen cartells a les cantonades. Assemblea de veïns per parlar de com volem l'escola. També en la seva organització interna es fomenta la participació de pares, mares, veïns i alumnes en la gestió de l'escola. Tots els elements que necessitava treballar a l'escola, tots ells estaven organitzats per comissions en les que participaven professors, pares i en les que era possible, i en general sí que hi havia possibilitat, alguns alumnes de la segona etapa. Les lluites que alguns mestres mantenen a les escuelas nacionales per canviar-les i convertir-les en escoles públiques, catalanes i de qualitat, són molt dures i sovint comporten conflictes i tensions amb unes administracions que estan en plena transició o amb els mestres funcionaris addictes al règim. Les manifestacions pel barri i els tancaments de la Meridiana van ser ja, en aquest mateix any, van ser ja constants. Al setembre del 77, el Ministeri havia nomenat uns mestres per ocupar l'escola, sense tenir en compte l'opinió dels veïns, l'opinió dels pares, l'opinió dels professors que estaven ja planificant i preparant. Llavors vam anar a inspecció, juntament van coincidir amb l'escola Pegaso i vam anar a inspecció a parlar amb la inspecció per aconseguir aquests contractes. I allà, per compte de ser cada vegada menys, anem cada vegada més. I clar, evidentment, va arribar un moment que van venir els grisos i ens van fer fora. Però és que des d'allà ja vam marxar a l'escola a quedar-nos-hi. I ja vam començar l'ocupació de l'escola pràcticament des de començaments de setembre. Ja s'havia establert el Parlament de Catalunya i també vam anar a buscar suport dels parlamentaris. I el suport dels parlamentaris va ser una nova tancada. Al final, una altra gestió de parlamentaris, en aquest cas Marta Mata va anar a Madrid amb uns altres parlamentaris, es van aconseguir els contractes per la Sóller i per la Ferrer i Guàrdia, a través d'un artilugi, que és l'entrada en una situació estranya que es deia escola de suburbi.
Aquest moviment de les escoles no es pot deslligar d'un moviment més ampli de professors i mestres que lluitaven per un canvi profund en l'educació. Es lluitava per no ser funcionaris i tenir un contracte laboral, per un boicot a les oposicions, per una participació de pares, mares i veïns a les escoles. Una de les lluites més dures a l'interior de les escoles va ser per eliminar les permanències. No a les permanències era el primer crit que es feia. I les permanències realment era una lacra, era una vergonya, per dir-ho d'alguna manera. O sigui, com que el sou de mestre era tan baix, baixíssim, l'única manera de sobreviure era, i estava consentit, que els mestres feien una hora de classe més, bé al migdia, bé a la tarda, i aquesta hora més de classe la pagaven les famílies. Una altra va ser la dels professors ocupants, mestres que ocupaven places on feia falta, encara que l'administració no els nomenés. I tant que vam ser mestres ocupants. El fet d'ocupar l'escola va ser la necessitat, diguem-ne, de no tenir nomenament. No ens nomeneu, doncs ocupem. Aquestes lluites per una escola pública, catalana i de qualitat, estrenyen encara més els lligams entre els moviments veïnals de barris i els mestres renovadors. Moltes de les associacions de pares i mares de les escoles públiques neixen en aquests moments. També als pobles, els mestres que lluiten per mantenir les escoles plantegen la participació i el compromís dels pares i de la gent del poble amb l'escola. Jo penso que el més important d'allò de mirar per la finestra cap a fora no és solament veure les plantes que hi ha ni els recursos didàctics que hi ha fora, sinó veure que hi ha els pares i que els pares estan fora però han d'entrar en l'escola. A la vegada, el moviment d'escola rural s'enforteix i l'any 1977 es crea el Secretariat d'Escola Rural, que a partir d'aquest moment coordinarà el treball de mestres i pares per una escola rural de qualitat. Més tard, l'any 1979, el Secretariat d'Escola Rural fa una proposta agosarada i alternativa a les concentracions escolars. Escolteu, per què en comptes de moure milers de nens no movem uns pocs mestres? Què vol dir? Vol dir que per comptes de fer les concentracions amb milers de nens movent-se, ara deixéssim els nens al seu poble i movéssim uns quants mestres. La proposta té com a objectiu mantenir l'escola de poble com un nucli educatiu fonamental per als nens i les nenes i planteja una estreta coordinació entre els mestres d'escoles de pobles pròxims i propicia que cada escola s'enriqueixi amb la participació de les escoles dels pobles veïns. Seran les futures zones escolars rurals, les ZER. I el que teníem sobretot en comú, penso jo, era un entusiasme enorme per construir una escola que nosaltres dèiem nova. El primer servei que crea la Generalitat Provisional l'any 1978 és el Servei d'Ensenyament del Català. Malgrat els avenços i canvis democràtics que hi ha a la societat, moltes de les estructures franquistes resten intactes i el moment és molt incert. Sempre van tenir molt clar que Catalunya era una nació que tenia una llengua pròpia i que s'havia d'anar al ritme que els mestres poguessin, perquè no tothom estava en les mateixes condicions, però que havien de tenir molt clar que l'ensenyament havia de ser en català. Al mateix any, també es constitueix un col·lectiu que sota les sigles CEPEP aglutina les antigues escoles de coordinació escolar i les de la Unió de Cooperatives d'Ensenyament, que des de feia anys s'havien estès per Catalunya amb la voluntat de portar el seu llegat pedagògic a la construcció d'una nova escola que fos pública i de qualitat per a Catalunya. L'escola havia de ser laica, havia de ser catalana, arrelada a Catalunya en llengua i en continguts, havia de ser una pedagogia activa i sobretot s'havia de gestar amb la participació dels pares de les famílies a dintre de l'escola.
Vull ser lliure. A Granollers es fa una gran festa. Més de 25.000 persones, entre pares, mestres i alumnes d'arreu de Catalunya, es troben a la ciutat per reclamar a la nova Generalitat una educació pública, catalana i de qualitat. Estava clar que el que estàvem fent era una cosa nova. I això és una experiència extraordinària. Ser conscients de que estàvem construint una escola que no existia i que pensàvem que havia d'existir. El conseller d'Educació és Pere Pi i Sunyer. L'any 1979 s'aconsegueix un important avenç pel que fa a l'ensenyament del català. Un reial decret obre les portes perquè l'escola catalana en llengua i continguts pugui tirar endavant. El problema de la capacitació dels mestres continua sent un escull important. Per solucionar-lo, la Generalitat contracta els 1.200 mestres que impartien classes per a Òmnium Cultural. A Catalunya, l'octubre del 1979, s'aprova en referèndum el nou Estatut d'Autonomia. A partir d'aquest moment, s'inicia una intensa negociació pel traspàs de competències del govern central a la Generalitat. El traspàs de les competències d'ensenyament és un dels més importants i en què la negociació és més dura. Des de la Generalitat es demana que, d'acord amb l'Estatut, es pugui crear un cos legislatiu per a l'escola catalana i, a la vegada, promoure un model educatiu propi tant pel que fa a la llengua com pel que fa als continguts. Eren conscients que l'Estatut només ens havia donat la competència plena, no l'exclusiva. Per tant, a l'Estat es quedava unes coses concretes, que era l'ordenació del sistema educatiu, i sí que també es quedava la regulació de tot el tema de títols i homologació i condicions per obtenir un títol. L'any 1983, el Parlament de Catalunya aprova la Llei de Normalització Lingüística, que estableix el català com a llengua vehicular de l'ensenyament a Catalunya i insta l'administració a no separar els infants per raó de llengua. Però la implantació de la llei no serà fàcil. La realitat lingüística d'alguns barris i d'algunes escoles fa que sigui necessari un pla d'immersió i un programa de reciclatge per als mestres que es porten a terme a través del Servei d'Ensenyament del Català. Santa Coloma de Gramenet, i a petició dels mestres i d'una població majoritàriament emigrada, va ser el primer lloc de Catalunya on es va desenvolupar la immersió lingüística del professorat. Com ho farem? Doncs com ho farem? Fer un programa especial que faci de pont entre la realitat lingüística de certs barris, de certs llocs, amb l'escola catalana. És el programa d'immersió. El reciclatge ha estat la facultat més nombrosa que hi ha hagut mai a Catalunya. L'any 92 va arribar a 18.000 mestres, 7.000 dels quals eren castellanoparlants. Al mateix any, el Parlament de Catalunya aprova la llei del CEPEP, que possibilita l'accés a la xarxa pública de les antigues escoles cooperatives que reclamaven des de feia anys una nova escola pública, catalana i de qualitat. L'any 1986, les reivindicacions dels mestres rurals de mantenir les escoles dels pobles troben resposta i es creen les primeres zones escolars rurals que coordinen la feina de mestres veïns i mantenen les escoles dels pobles. Però allà on hi hagi nens, s'ha de mantenir l'escola, des del meu punt de vista, perquè és la millor manera de mantenir el poble viu. Dues lleis, la LODE i la LOCSE, reordenen el sistema educatiu, regulen el dret de participació dels pares i de la comunitat educativa en el govern dels centres i tanquen la transició educativa a l'estat espanyol. Amb l'arribada de la democràcia, la lluita de mestres, pares i veïns, així com les negociacions de la nova administració catalana, permeten avançar cap a un model propi d'escola per a Catalunya. I comença una nova etapa amb nous reptes, noves lluites i noves esperances.
la nostra idea era crear alumnes crítics. No només alumnes, també pares crítics, també veïns crítics. És a dir, que d'alguna manera es tracta de crear una societat viva, una societat democràtica. No cal que miris amb ell, tu mira aquí com si... Els infants de la transició són ara ciutadans adults. Molts dels pares i mestres ja s'han jubilat o estan a punt de fer-ho. Què en queda de la força dels somnis que va promoure lluites de tot tipus per un model educatiu català i adreçat a tothom? Hi ha respostes de tota mena al voltant de les esperances i les frustracions viscudes. Passes endavant i enrere, lluites que continuen, somnis complerts, altres aparcats definitivament. Però la força dels somnis va poder trencar el mur de l'educació franquista i obrir el camí cap a una escola catalana i adreçada a tothom.